Hola a tots, bon dia. Aquest és el meu vídeo sobre l'entrevista als migrants. En aquest cas tenim a un amic meu, s'anomena Wally. Wally, presenta't. Bon dia, sóc Wally Ahmad i pues, vaig a ser entrevistat avui. Podries dir-nos què edat tens? Sí, tinc 15 anys i sóc de quart de l'ESO. Molt bé, molt bé. Ja que és una entrevista sobre migrants, eh, pots dir-nos el teu lloc d'origen? Sí, jo vaig néixer a Pakistan, que és un país d'Àsia, i als 3 mesos els meus pares van migrar cap ací, cap a Espanya. Als I 3 mesos. sí, Interessant. als 3 mesos de que jo vaig néixer. Interessant. Doncs tu eres molt xicotet, eres un bebè. Sí, no tinc ningú record, así que sí, podría decirse que sí. No tens records, però tu has anat altres vegades a aquest país, no? A Pakistan, en altres ocasions. Sí, sí, la meva família té la costum d'anar cada 2 anys a Pakistan 1 o 2 mesos i sí, normalment pues, visitge. Molt bé, molt bé. Eh, tu saps alguna raó per la qual els teus pares van emigrar? Principalment per a tindre una vida millor, òbviament, perquè Pakistan és un país tercermundista amb una economia bastant mala, no? I pues, per treball també. El meu pare ja, abans de que jo naixera, estava en Espanya, o sea, abans de que jo naixera, ell ja treballava en Espanya i ja tenia una xicoteta empresa i va dir a la meva mare i a mi que vinguérem. Interessant. Una pregunteta. Quan vas migrar, tu ho saps, el recordes o te l'han contat els teus pares de com va ser la migració? Eh, De com vas a partir d'un lloc a un altre, en avió, passant per altres ciutats, amb un recorregut a cotxe, ho saps? sí, a veure, tinc així com fotogrames de records de que sí que vaig vindre en avió, però la majoria que t'estic dient és el que m'han contat els meus pares. Molt bé, clar, eres molt xicotet, te sentim. D'ací, o sea, quant temps ha passat aproximadament ah, des de la Eh, migració? pues si tinc 15 anys, pues més o menys 15 anys. Sí, és molt fàcil, no? Sí. L'equació. Tindré una pregunteta per a ti, en aquest cas, com era la vida dels teus pares allí? Perquè tu tenies 3 mesos de nascut. Sí, com t'he dit abans, el meu pare crec que un any o 2 anys abans de que jo vara néixer va vindre a Espanya i pues, va començar treballant òbviament, per a altres empreses i va crear la seva pròpia, va començar una pequeña empresa de sal i bueno. Després, quan vaig néixer jo, la meva mare sempre vivia amb els meus avis a Pakistan, en una caseta que tenim. I va dir el meu pare a la meva mare que vinguérem així a Espanya. Per a tindre una millor vida. Clar. Molt bé, molt bé. Eh, I com última pregunta de l'entrevista, tinc una que és molt interessant i que en aquest cas és la que més pots respondre, a part del teu nom, és la de
com ha sigut la teua vida al nou lloc de residència? Sí, la meva vida realment eh, sempre, pues, òbviament m'han tratat diferent, no per el meu color, que també, sinó per la meva procedència, per ser estranger, com en molts llocs, no? Però no, a Espanya la veritat és que és bastant fàcil d'adaptar-se i no he tingut ningú problema. Tot ha sigut, pues, més o menys normal, entre cometes. Ja que hem tocat aquest tema, tinc una pregunta que no està en el guió del professor, ni poc menys. Però tu, com a persona de color negre que ha emigrat des d'altre país, tu podries dir que Espanya és racista o té molts comportaments racistes en persones que residen i són espanyoles aquí, així al país? No, a veure, depèn molt de la persona, el lloc, és com en tots els països. Òbviament hi ha racisme, però hi ha molt menys que en altres països, però òbviament depèn molt del lloc, de la gent també, de la cultura i tal. Doncs diries que Espanya és un país racista. Eh, jo diria que el 50% sí, el 50% no. O millor, el 30% sí i el 70% no, però això està canviant. M'agrada que els nous temps amb els seus aires facin que la vida per als migrants que siga més senzilla. I bueno, això és tota l'entrevista. Moltes gràcies per vindre's aquí No, a explicar tot el teu procés d'immigració. M'alegre que resides aquí a Espanya i que els teus pares cotitzen molt. Moltes gràcies per l'entrevista, Wally. gràcies a tu. Vinga. Ciao.